Bé, una operació d'estat que va esdevenir una autèntica ràtzia repressiva contra l'independentisme arreu dels països catalans i que va comportar múltiples detencions, empresonaments i tortures. No fa massa dies, suposo que tots ho haureu escoltat, a Catalunya Ràdio hi va haver les declaracions d'una d'aquestes persones que quan el senties, i també el va entrevistar en Gasset, se te posava la pell de gallina. Bé, és possible. Bé, avui aquella llavor s'ha multiplicat per milers de milers de milers. Per tant, tindríem molts problemes avui, em sembla. Bé, amb posterioritat d'aquest fet, el Tribunal d'Estrasburg va condemnar l'estat espanyol per no haver investigat les denúncies d'aquestes tortures. La memòria de l'operació Garzón ens permet recordar aquest caràcter autoritari i antidemocràtic de l'estat espanyol que es manté encara avui. No fa res, 4 dies, els interrogatoris de la Guàrdia Civil contra responsables i funcionaris de la Generalitat per la seva participació en qüestions relacionades amb l'1 d'octubre. O la persecució via judicial de qualsevol intent de comprar unes urnes. O el que ahir molts dels aquí presents vèiem, el de les cloaques d'interior. També, avui han anat al Teatre Nacional a veure, amb la Guàrdia Civil a veure, què havia passat aquest dia, què havien fet i com ho havien fet. Per tant, un cop més, doncs encara ara, observem aquesta naturalesa dins de l'ADN repressiva d'aquest estat espanyol. Davant d'això, cal tenir clar que, claríssim, que la fermesa, l'organització popular i la solidaritat entre nosaltres ha de ser imprescindible i ho ha de ser més que mai en els propers mesos que arriben i que venen. I per poder fer efectiva aquesta cosa que volem, que és aquesta ruptura democràtica i iniciar un procés que camini de bo de bo cap a aquesta enyorada República Catalana. Per tant, com fa 25 anys, l'estat espanyol, penseu que no dubtarà a utilitzar les eines de què disposa i per tant hem de ser conscients que hem d'actuar amb prudència, amb elegància, amb fortalesa, amb intel·ligència, però sobretot amb determinació i units. I els que no hi són, que s'hi apuntin, que encara n'hi ha que els esperen, que vinguin, que junts no sumarem, multiplicarem i no ens aturaran. Endavant amb l'audiovisual. Gràcies per haver vingut.